Bueno, ja estem ací altra vegada, al món d'Uber. I ara estem ja en la segona creu. I dalt tenim la primera. Ací la Marieta. I allà al fondó, que la veureu, anem a passar. Està la tercera, ahir al fondó la tenim. Bueno, el destí d'ara és arribar a ella.